Bon dia, molt content i honorat, sincerament, d'estar aquí. No estic avesat a fer discursos de cap mena. Els feia quan cantava, però ja quasi que me n'he oblidat. Podria dir que quan parlen de mi d'aquesta manera, estic segur que parlen d'algú altre que està aquí darrere, perquè jo em veig com qualsevol de vosaltres. I estic aquí per estar amb vosaltres i aprendre. Això és el que volia dir. He vingut sobretot a aprendre de vosaltres. No coneixia el conjunt d'aquests pobles de la Vall d'en Bas i trobo que en aquests moments que tots estem preocupats per fer país, hi ha una manera de fer país que és magnífica, que és aquesta que esteu fent vosaltres. Els parlaments discutim, etc., projectem, intentem fer futur, però sempre al servei de vosaltres, si no, la nostra feina no serviria per res. Animar-vos a continuar, animar-vos a lluitar perquè cada dia aquest país pugui ser millor. Em sembla que estem en una cruïlla importantíssima i ens sembla, no goso dir-ho massa, i hauria de tocar molta fusta, que ens en sortirem. Em sembla que ens en sortirem. Diuen que a casa nostra, des de fa 4 o 5 anys, fem com una mena de serra. Des del 2010. Pugem la moral i després, brum, a baix, com la processó de Verges i les 3 figures de Crist. I ara hem pujat 4 o 5 vegades, però hi ha una cosa que hauríeu de sentir profundament i de que us ha d'animar. Cada vegada que pugem la serra, la punta està més amunt. No oblideu mai això. Cada vegada que pugem la serra, és veritat que tornem a baixar. Quan tornem a pujar, estem més amunt que abans. Encara que només siguessin numèricament, a favor de l'independentisme hem anat pujant cada vegada la punta de la serra, 1.600.000, 1.800.000, 2 milions. Hem tornat a baixar, perquè el que ha passat al Parlament i és una mica dur d'acceptar i de comprendre quan no vius allà dintre amb aquells mulladers que hi ha, amb els gabinets que passen. Però jo estic segur que d'aquí pocs dies, si tot va bé i tots els déus i els dimonis ajuden, tornarem a pujar a la serra i segur que estarem més amunt. I no hem de defallir en aquesta persistència, perquè el camí que espera és molt llarg. El que va fer deia que convé que el camí sigui llarg, però no tant, valga'm Déu. I el camí serà dur, ja se'ns està demostrant cada dia, i farem el que podrem. Tirarem endavant. El que és segur, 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 és que ja mai més anirem enrere. Si alguna cosa ha passat en aquests 10 últims anys, és que hem pres consciència col·lectiva de que volem anar endavant. I serà molt difícil que aquest poble vagi enrere, mai més. Escolteu, bona festa. He après ja un fotimer de coses en allà. Anava a dir 4 avis. 4 persones de la meva edat m'han explicat coses molt interessants. S'ha d'aprendre del passat per poder estar avui amb els peus ferms sobre la terra i per projectar-nos cap al futur millor del que som avui. Bona festa, bona fira de Sant Nicolau, sota la presidència del Puigsecal, ho dic bé, del Puigsecal, i amb la trampera del vent tallat. Moltes gràcies. Bon dia.